moviment BDS? El moviment BDS és una campanya internacional, una iniciativa global que es va posar en marxa el 2005 des de la pròpia societat palestina, on quasi 200 organitzacions cridaren davant del fracàs de les negociacions i d'altres iniciatives, cridaren a la comunitat internacional perquè, amb l'exemple de Sud-àfrica, de la Sud-àfrica de l'apartheid, on el moviment de boicot de BDS va ser un factor important per a contribuir a que caiguera aquell racisme d'estat, amb aquest exemple la societat palestina va cridar a la comunitat internacional per a que pressionara a Israel perquè es podrien complir els drets humans i la legalitat internacional en Palestina, no és altre objectiu. I des de quan sorgeix BDS a Espanya i al País Valencià? La campanya s'organitza sobretot en dos eixos, eixos territorials, que en cada lloc del món, de manera totalment autònoma, diferents grups com el nostre, BDS País Valencià, se creen espontàniament, sense haver de seguir cap directriu central ni cap problema. Nosaltres sorgirem a 2012, concretament, així al País Valencià, com a manera de donar suport a aquesta campanya, com a manera de difondre també la problemàtica i el que ocorreix a Palestina. I nosaltres també estem dins d'una altra xarxa de l'estat espanyol que es diu la RESCO, Red Solidària contra l'Ocupació de Palestina, que també té com a eina principal a hores d'ara la lluita pel boicot com a manera de pressió i d'aconseguir que arribi d'una vegada ja la justícia a Palestina. Creus que se pot acabar amb l'ocupació sionista de Palestina mitjançant el boicot? És un tema molt complicat, perquè són ja 67 anys de neteja ètnica i apartheid a Palestina, almenys. Són també des del 67 l'ocupació de Jerusalem Est, Gaza, Cisjordània, el Golan. I el que hem après, una de les coses que hem après és que el poder de l'estat d'Israel és enorme, en moltíssimes vessants, i també que la societat o les societats no se poden ja fiar i no poden confiar en els governants i en les empreses, perquè els governants, les empreses i tot col·laboren, són còmplices amb l'ocupació de Palestina i amb la perpetuació de la situació. Per tant, crec que el BDS és un pas endavant molt important perquè les pròpies persones puguen mantenir una solidaritat activa, solidaritat internacionalista i una manera de com fer en el dia a dia per donar suport al poble palestí. Molta gent, nosaltres hem crescut, nosaltres i generacions també més majors, hem crescut amb les imatges de Palestina, ara l'últim estiu les massacres sobre Gaza, i molta gent sempre ens preguntava com fer per ajudar al poble palestí, com fer per a donar suport. I nosaltres pensem que el BDS és una eina senzilla i eficaç que de veritat és la màxima esperança, pensem, per al poble palestí, i esperem que algun dia siga l'eina central en la caiguda del règim d'apartheid de neteja ètnica de Palestina. De fet, l'estat d'Israel cada dia està més preocupat al respecte, està invertint més i més diners, el Mossad, empreses relacionades amb l'ocupació que estan perdent contractes, universitats, moltíssimes coses, partits, ara parlarem un poc més si voleu. Has parlat de l'eix territorial, parla'm d'altres eixos, d'altres tipus de boicot a Israel. Sí, la campanya internacional s'organitza també al voltant de temes, de vessants tipus de boicot, com és el boicot econòmic, el boicot acadèmic, el boicot institucional i sindical i el boicot cultural i esportiu. El boicot econòmic és el més conegut, el que té més connexions també en moltes accions del dia a dia que la gent pot fer, sobretot el boicot als productes israelians o empreses que són còmplices amb l'estat d'Israel o amb les polítiques d'ocupació. Va ser una de les primeres victòries del moviment BDS denunciar que els codis de barres que començaven per 729 eren productes israelians, per tant Israel el que va intentar fer en alguns productes és reetiquetar en altres números o reetiquetar en altres llocs per a que no es vegi el 729.
Per tant, és important fixar-se en l'origen, en el made in, no? Si fos Israel, i sobretot també conèixer quines són les empreses, no? Les marques que col·laborem amb l'Estat d'Israel. Si busquem en Google és molt fàcil trobar, no? Pues, això, unes quantes Boicot Israel o BDS Israel, que és una llista de marques que són còmplices, no? Nosaltres des de la Rescop a l'estat espanyol hem centralitzat també la campanya en alguns productes que són especialment còmplices o que són totalment israelians o marques que són especialment còmplices en l'estat d'Israel, no? Per exemple, tenim els datis israelians, que es venen a consum, amb 729 precisament, o sigui, és total, no? La connexió ahí. A Hiperver també, la província d'Alacant, al Corte Inglés, a Carrefour, són dàtils a més que molts d'ells són conreats en les colònies, no? Les colònies israelianes de Cisjordània, per tant són doblement criminals, no? perquè són d'un territori ocupat que està doblement condemnat per la comunitat internacional. Després també, per exemple, empreses israelianes que es basen en colònies o que tenen productes del Mar Mort, com a Java, Premier, etc. Altres empreses no israelianes molt conegudes com L'Oreal, Revlon i Garnier també tenen vincles amb l'estat d'Israel, però no són preferents perquè no són israelianes, diguem-ne, però també jo crec que s'haurien de boicotejar. I tota una sèrie de productes que podeu veure a boicotisrael.net/productos. Després, en el boicot acadèmic, també, i en la resta, es tracta d'això, de tallar vincles amb l'estat d'Israel com a manera de pressió, com passava a Sud-àfrica. L'estratègia del boicot és una estratègia tradicional de desobediència civil que també el mateix Gandhi practicava a la Índia. El boicot de productes britànics, per exemple. Que això és una estratègia amb una llarga trajectòria de persones que són referents en la humanitat, Gandhi, Nelson Mandela, etc. El boicot, com dia acadèmic, per exemple, es basa en tallar vincles amb l'estat d'Israel, convenis, projectes d'investigació. El mateix Stephen Hawking, el científic més prestigiós del món, va cancel·lar una conferència a Israel. Té suport de persones molt importants. Premi Nobel Desmond Tutu també va donar suport al BDS, etc. Respecte al boicot cultural, moltes coses a dir també. Intentar que artistes o grups no vagin a tocar Israel, com a manera de pressió, i que artistes o grups israelians que venen ací o que tenen alguna vinculació amb l'estat d'Israel o el finançament per l'estat d'Israel no puguen vindre, no puguen actuar. Això també s'han aconseguit molts èxits en aquest sentit. Roger Waters, cantant de Pink Floyd, és un membre actiu de la campanya de BDS. Altres vegades no s'han aconseguit èxits, per exemple amb Serrat i Sabina, que darrere del seu missatge progre també han anat a tocar a Israel, tot i que va haver una campanya en 2012 i l'any passat també per a que no anaren, amb milers de signatures, però bé, continuarem lluitant. Ara estem amb Maria Juncal, per exemple, la cantant de flamenc, i sempre se reprodueixen moltes campanyes. I després, en el sentit també institucional, ajuntaments, organitzacions que s'adhereixen al BDS i que intenten tallar els vincles. Així al País Valencià ja fem una campanya d'adhesions, de signatures, i són més de 20 organitzacions les que estan adherides. I allò últim que volia dir és la campanya d'Espais Lliures d'Apartheid, l'AIS, que llançarem el Dia Internacional de Solidaritat amb el Poble Palestí, el 29 de novembre, l'últim 29 de novembre, des de la Rescop, com una manera també de visibilitzar aquesta campanya, el BDS, com una manera que diferents espais puguen adherir-se a la campanya i tallar vincles. Els espais lliures d'Apartheid es posen en un mapa, no tenen cap conseqüència legal i diguem-ne que també és un prestigi solidari al respecte i estem avançant, cada vegada som més i més fora i dins del País Valencià. Com es pot col·laborar amb el BDS? La veritat és que són moltes maneres, com hem dit, és una eina senzilla i eficaç del dia a dia. El dia a dia es poden intentar boicotejar productes, poden denunciar empreses o actituds còmplices, i també, per exemple, el que acabem de dir, fent espais als que solem acudir o relacionar-se amb persones properes, fent espais lliures d'Apartheid, que ja són més de mig centenar a l'estat espanyol. I jo crec que és una manera senzilla, és a dir, denunciar si treballem o estudiem a la universitat,
intentar saber si n'hi ha contractes o convenis per denunciar-los i parlar amb professors al respecte, saber en els llocs on comprem si n'hi ha productes israelians o d'empreses còmplices, igualment participar en les campanyes de denúncia, de signatures, difondre la campanya del BDS, com esteu fent. Estem molt agraïdes perquè estigueu interessades. I nosaltres com a grup de BDS així al País Valencià també fem assemblees, ens reunim, fem molts actes de difusió, sobretot de difusió i de boicot. Actes més, diguem-ne, proactius, de difundir la realitat del poble palestí, de denunciar alguns aspectes en concrets, i també després reactius quan ve un grup israelià finançat per l'estat israelià o còmplice d'alguna manera, quan ve l'ambaixador israelià, festivals com La Cabina, que va succeir en novembre de l'any passat, novembre de 2014, que tenia el finançament directe de l'estat israelià i l'escut al cartell. També farem una campanya prou important, etc. Hi ha moltes vessants per col·laborar, nosaltres tenim Facebook, tenim Twitter, on podeu seguir tota la nostra activitat i esteu convidadíssims a participar. Gràcies. I per acabar, vas a participar en un acte el dia 11 de febrer, dimecres 11 de febrer, sobre Palestina, l'ocupació de Palestina. ¿Puedes explicarnos un poquet en què consistirà? Sí, des de BDS País Valencià, BDS Alacant i Unadicum País Valencià hem organitzat una jornada doble, en realitat, que serà el dia 11 a València i el dia 12 a Alcoi. I el primer dia, així a València, a les 6 de la vesprada, tindrem un acte molt emotiu al Centre Social L'Horta de Benimaclet, on plantarem una olivera palestina que ha dut la companya Estela Vidal de Tulkarem, concretament de la ciutat de Tulkarem, Palestina, com una manera d'agermanar la nostra terra i l'horta valenciana, també amenaçada, com sabem, amb la terra palestina. Serà un acte simbòlic i emotiu, en què llegirem poesies palestines també, i sobretot és una manera de visibilitzar aquesta problemàtica de les oliveres. Les oliveres són el símbol de la terra palestina, el símbol de l'arrelament del poble palestí a la seva terra, i han estat sistemàticament patint una política de destrucció per part de l'estat d'Israel i dels seus colons. Per dir només una dada, des de 1967 l'estat d'Israel ha cremat, talat o destruït més de 800.000 oliveres. És una superfície equivalent a 33 Central Parks. Per tant, una part important del poble palestí viu i depèn de la seva economia de les oliveres i sistemàticament són talades o cremades en molts llocs de Palestina. Per tant, volem visibilitzar aquesta problemàtica i pensem que plantant oliveres és una manera molt bonica i molt positiva també, un acte bonic en aquest sentit de visibilitzar aquesta problemàtica, perquè per generacions pugui haver un lloc de referència, de germanor entre la nostra terra i la terra palestina. Després, a les 7:30, també tindrem una xerrada de debat en el Saló d'Actes de la Facultat d'Història, amb Manu Pineda, que és un company, activista pels drets humans, membre de les Brigades Internacionals Unadicum, i que va estar present en les últimes massacres a Gaza, l'últim estiu. Les Brigades Unadicum són brigades internacionals, tenen la referència també de les brigades internacionals que vingueren a la Guerra Civil Espanyola, i les persones que van a les Brigades Unadicum fan d'escuts humans davant els dispars que dia a dia l'exèrcit israelià fa contra les pescadores i les llauradores de la Franja de Gaza, a Palestina. Per tant, és un treball immens el que aquestes persones fan i crec que és un moment extraordinari, un testimoni extraordinari perquè ens conten un poc com foren les últimes massacres i quin és el seu treball. Manu Pineda també va ser proposat com a Premi de Ciutadà Europeu 2014. Després també un testimoni extraordinari és la de la companya Estela Vidal, que és membre de BDS Alacant i d'Unadicum País Valencià i que acaba de vindre de Palestina i ens podrà contar totes les vessants de les problemàtiques respecte a l'ocupació, a la resistència palestina, a la resiliència palestina i com aprenem moltes coses d'elles i d'ells.
I després també estaré jo presentant-los als dos. I després el dia 12, el dia posterior, Manu Pineda també estarà a les 7:30 al Club d'Amics de la UNESCO, al COI, parlant també sobre la franja de Gaza. Bueno, pues agrair-te aquesta entrevista i agrair a BDS el que fa per un poble oprimit com és el palestí i esperem que tinguem bons resultats. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Kill our moms, kill our brothers and our sisters and our uncles and our aunts. Still I'm fighting with the stones in my